Regidor de Cultura Festiva, mestre major, falleres majors de València, artistes, amigues i amics, fallers tots. Demà és la festa de l'artista faller, el vostre gran dia, i com diuen que de la festa a la vespre, des de l'Ajuntament i en col·laboració de la Junta Central Fallera es rep este sentit d'homenatge a les persones que feu possible la gran festa de les falles. Enguany, a més, aquestes tenen un caràcter molt especial pel treball que s'està fent per aconseguir que les falles siguin patrimoni de la humanitat. El vostre treball, el saber que es transmetís en el taller per generacions, és part fonamental d'aquest expedient. Volem que aquest reconeixement, aquest estandard que avui us donarem, el porteu al vostre taller i el feu aplegar també com a representació del carinyo i l'agraïment a tots i totes les persones que treballen amb vosaltres. Perquè les falles són un treball en equip i aquest homenatge és per a totes les persones, per a cadascuna de les persones que feu possible que cada mes de març la nostra vida sigui més bonica. Gràcies també a les comissions que heu vingut a acompanyar als vostres artistes. Gràcies per recolzar el seu treball. Gràcies per valorar i admirar el seu art més enllà dels premis. Durant la gala també avui ens acompanyaran les noves tecnologies. Estem transmitint en streaming per falles.com este acte. I a més, podeu piular amb el coixinet, l'etiqueta coixinet Gala Artista 16, per a que tot el món faller pugui estar així present també en esta gala. I ara anem a fer aquest homenatge i en primer lloc té la paraula el mestre major del Gremi Artesà d'Artistes Fallers de València i president de la Federació de Gremis de la Comunitat Valenciana, José Ramón Escoch. Moltes gràcies. Falleres majors de València, autoritats, representants dels gremis d'Alacant i Borriana, companys, senyores i senyors. Sembla que no, però ja ha passat un any. Un any més que es trobem en aquest marc de la Casa de Tots els Valencians, a l'hemicicle de l'Ajuntament de València. Per a un acte que fa just homenatge a tots aquells artistes que han aconseguit ser mereixedors pel seu treball dels principals premis de les passades falles del València 2016. Com a mestre major del Gremi d'Artesà d'Artistes Fallers de València, és tot un orgull veure com any darrere any i lluitant contra totes les adversitats que se'ns posen per davant, les falles són plantades, admirades i ensalçades per els premis otorgats i encara que altres no han tingut recompensa, són valorades per les comissions i, com no, per el públic, propi i foraster, que del boca a boca farà sense cap dubte la millor propaganda de les nostres falles de cara al món. Som conscients de l'esforç que fan les comissions falleres, del treball titànic per dur endavant pressupostos per a que un artesà, un artista faller, faça realitat un somni plasmat en un paper i després, en uns mesos, pot tot el món admirar siguent ja una artística realitat. Però volem també fer consciència a tot el món, el que no es veu, el dia a dia de qualsevol taller, del gran esforç per a mantenir el taller obert, per fer admirables treballs i, sobretot, per sorprendre, si pot ser més, amb falles que retornen la il·lusió als amants de la festa i el que és més difícil a les comissions falleres. Vull agrair en nom de tots els meus companys que la Casa Gran del Cap i Casal ens obri a les portes amb tot el simbolisme que porta el moment i volguera donar-li gràcies per mantenir aquest reconeixement. Aquest acte, als que fem possible el caràcter únic i diferenciat de la festa de les falles, que és això, fer falles. L'artista faller és fàcil de tractar i de sempre eixa senzilla però sincera palmada a l'esquena ens espenta a que agarrem amb més força i creativitat la llapissera per a pensar i dibuixar els projectes del que seran les falles del 2017. Sense cap dubte, les millors falles de la història, les millors falles de la nostra vida.
Enhorabona a tots els que esteu ací i als que no estan, perquè tots sou exemple de constància, de creativitat, d'ingeni i, sobretot, el que fa gran a un col·lectiu, al nostre col·lectiu. Sou exemple d'amor a València, a la tradició, a les falles i al vostre ofici, al nostre ofici, el d'artista faller. Gràcies a tots i visquen les falles del 2017. Moltes gràcies, mestre. I ara sí, seran les falleres majors, Sofía Soler i Alicia Moreno, les que faran entrega d'ells estàndard als artistes. Mentre no venim als artistes, veureu unes fotografies de les seues falles, de les falles per les que han guanyat este premi. Moltíssimes gràcies a Armando Romero, Josep Vicent Zaragoza i Ángel Romero per fer possible el que aneu a veure ara. I estos són els artistes que aconseguiren els primers premis en les falles 2016. Ninot Indultat Infantil, Comissió Sueca Literato Azorín, baix el lema Circo, artista Sergio Gómez Ferrer. Primer premi Falles Innovadores Infantils, Comissió Riparta Beneficencia San Ramón, artista Víctor Valero Magro Martell. Primer Premi d'Ingeni i Gràcia de la secció d'Igri, Comissió Pare Lluís Navarro Remunta, artista Álvaro Timoteo Sorní, arreplega el Premi Diego Iglesias. Primer premi, Falla secció d'Igri, Comissió Escalante en Barguillem, artistes Samuel Martínez López i María Esteban Fornés. Primer Premi Ingeni i Gràcia, secció d'ESE, artista la Comissió de la Falla Poetes Anònims Real de Gandia. Primer Premi de Falla de la secció d'ESE, Comissió Pius XII Jaume Roig, artista Santiago Parrando Domón. Primer Premi d'Ingeni i Gràcia de la secció 16, Comissió Borrull Túria, artista Manuel Guitart de Buix.
Comissió Corretgeria Banc dels Pavessos. Artista Iván Tortajada Estegués. Primer Premi Ingeni i Gràcia de la secció 15. Comissió Manuel Arnau, la Creu Coberta. Artista Vicente Espeleta García. Primer Premi de Falla, secció 15. Comissió Plaça de la Moreria. Artista Toni Ramos Asensi. Primer Premi Ingeni i Gràcia, secció 14. Comissió Humanista Mariner Manuel Simó. Artistes Rafael i Raúl Martínez. Primer Premi Falla de la secció 14. Comissió Plaça del Poble Sant Roc. Artista José Manuel Felip Gómez. I primer premi de la secció 12. Falla Blanqueries. Artistes José Luis Ceballos i Paco Sanabria. Ingeni i Gràcia de la secció 11. Artista, la Comissió de la Falla, Reina Pau Sant Vicent. Llevar una lista de botones. Primer premi de Falla de la secció 11, de la Falla Camí de Barcelona, Travessera de Montcada. Artista Paco Gisbert Picó.
10ª, Comissió Ripalda Beneficencia Sant Ramon. Artista Víctor Valero Martínez. Secció 9, Comissió Plaça Mercat de Russafa, artista Juanjo García López. I primer premi de la secció 8, Comissió Sant Vicent en Pariturbi, artista Manuel Martínez Reig. D'Enginy i Gràcia de la secció 7ª, Comissió Fray J. Rodríguez Pintor Cortina, artista Vicente Domínguez Pérez. De la falla de la secció 10 de la Comissió Regne de València Sisca i primer premi de la falla de la secció 7ª de la Comissió Doctor Olori Arquebisbe Fallán i Fuero, artista Carlos García García. D'Enginy i Gràcia de la secció 6ª, Comissió Sant Vicent de Pau, diputada Clara Campoamor, artista Ramon Solà Gil. D'Enginy i Gràcia i primer premi de falla de la secció 13 amb la Comissió Mestre Aguilar Matías Perelló i primer premi de falla de la secció 6ª per la Comissió Pintor Salvador Abril Pérez i Valero, artista Ángel Navarro Requena. D'Enginy i Gràcia de la secció 5ª, Comissió Doctor Serrano Carlos Cervera Clero, artista Sergio Pandos Nájera.
Gràcia de la secció quarta, Comissió Campanat i Poli Rovira, artistes Germans Tomillo. Comissió Illes Canàries Dama d'Ells, artista Fernando Foix Fabregat. Primer premi d'Enginy i Gràcia de la secció tercera, Comissió Dr. J.J. Domine Port, artistes Marisa Falcó i Paco Pellicer, fet d'encàrrec. Primer premi de falles de la secció novena, amb la falla Ferros Joan Baptista Perales. Primer premi de falla de la secció quinta, a la Comissió Monestir de Poblet, a París i Albanyana. I primer premi de falla de la secció tercera, amb la Comissió Santa Maria Micaela Martí Luma. Artista Mario Pérez Sánchez. Comissió Arxiduque Carlos Músic Gomis, artista Vicente Gomar Vidal. Primer premi d'Enginy i Gràcia i primer premi de la secció primera amb la Comissió Espartero Gran Via Ramon i Cajal, artista Julio Monterrubio Fernández. El premi en els premis és president del Comitè d'Espartero. Enginy i Gràcia i primer premi de la secció de falles d'especial amb la falla en la Jordana, artista Joan Blanch.
disculpar-me perquè m'havia votat una secció. Els artistes no passa res perquè tenen nit per arreplegar premis, ja veureu, i també la falla és una falla molt vinculada i també no sé com se m'ha passat. Premi de falla, secció segona, falla Regne de València, Duc de Calàbria. Artistes Sergio Musoles i Ana López Martí. Primer premi Falles Innovadores, Comissió Ripalda Beneficencia San Ramón. Artista Giovanni Nardín. Comissió Riu Tajo Cavite, artista Vicent Albert García. Primer premi de falla de la secció sèptima B. Comissió L'Horta Sud, La Costera. Artista José Miguel Micó Martí. De la secció sèptima A. Artista, la Comissió de la Falla Borrull Socors. C a la Comissió Portal de Valldigna Salines. Primer premi d'Ingeni i Gràcia i primer premi de falles de la secció sexta C a la Comissió General Llorenç, doctor Marco Merenciano. Artista José Manuel Felip Gómez. Gràcia de la secció sexta B, Comissió de la Falla, Cori Peiroló, Ciudad de Mula. Artista Rodrigo Núñez López. Primer premi d'Ingeni i Gràcia de la secció sexta A, Comissió Humanista Mariner Manuel Simó. Artistes Rafael i Raúl Martínez.
Comissió Blanqueries. Artista Antonio Verdugo Ballester. Comissió Ciutat de l'Artista Faller. Artista José Ramón Espuig Escrivà. Primer premi de falles de la secció 5C. Comissió Antonio Molle Gregorio Gea. Artista Valles de Burriana. Primer premi d'Enginy i Gràcia de la secció 5B. Fall de la comissió Dr. Sánchez Verbón Túria. Artista Juanjo García López. Comissió Tarongers, Universitat Politècnica Camí de Vera. Artista Jaume Jornet Roig. Comissió Ferros Joan Baptista Perales. Artista Luis Espinosa Olmos. De la secció 5B, amb la comissió Plaça del Mercat de Sofa. Primer premi d'Enginy i Gràcia i primer premi de falles de la secció 4C amb la comissió Plaça de Sant Bull. Artistes Enrique Iborra Lobejón i Jesús de la Horta Alcaide. Art del Foc. Enginy i Gràcia de la secció 4B. Comissió Pintor Pascual Capuz Fontanals. Artista Julio Vicente Fabra Muñoz. Arreplega el premi Francisca León. De la secció
la secció quarta A, Comissió Mercat de Castella, artista José Manuel Gramaje Gister. Primer premi de falla de la secció sèptima C amb la comissió Plaça de Mossèn Milà i primer premi de falla de la secció quarta A amb la comissió Plaça de Lope de Vega, artista José Jalanta Navajas Peco. Primer premi de falla de la secció tercera B, comissió Luis Lamarca Velázquez, artista Francisco Borja Ripollés. Tercera A, artista, la Comisión de la Falla Cádiz, Retor Femenina, Puerto Rico, Nos Carmientas. Tercera A, Comissió Espartero Mestre Plasència, artista Javier Álvarez Sala Salinas. Segona B, Comissió Plaça del Doctor Collado, artista Manuel Martínez Reig. Segona B, Comissió Albereda França, artista Rafael Ibáñez Sánchez. D'Enginy i Gràcia i primer premi de falla de la secció segona A, amb la comissió Pintor Salvador Abril, Peris i Valero el 48, i primer premi d'Enginy i Gràcia i primer premi de falla de la secció primera B, en la comissió Jesús Sant Francesc de Borja, artista Sergio Musoles Ros i Ana López.
Primer premi d'Engeny i Gràcia de la secció primera A, Comissió Graduadores TV Cyril Amorós. Artista Vicent Llarte Rodrigo. Arreplega el premi Antonio Escrits. De falla de la secció sèptima A amb la comissió Joaquín Costa Burriana. Primer premi de falla de la secció primera A en la comissió Mestre Gonzalo Conde Altea. Artista Manuel Algarra Viguer. Primer premi de falla de la secció sexta B en la comissió d'Aroca Padre Viñas. Primer premi d'Engeny i Gràcia de la secció tercera B en la comissió Ensenga Plaça de Cor. Primer premi d'Engeny i Gràcia i primer premi de falla de la secció especial amb la falla Cuba, Literato Zorín. Artista Carlos Carsí García. perquè s'ajunten dos agents fonamentals de la nostra festa. En aquesta part de dalt, el graderio animant i donant-ho tot, els representants de les comissions falleres, que són els que amb el seu esforç fan possible, efectivament, que els que estan així baix, avui, recollint premis i sent protagonistes, puguen plantar les seues falles. Avui me permetreu que me dirigisca especialment als que estan així baix, que són avui els protagonistes, però volia també, efectivament, deixar palès, efectivament, sense les comissions falleres, sense el seu esforç, sense l'esforç d'aquesta impressionant xarxa associativa que són les comissions falleres, tampoc no estaríem d'ací baix. Però, efectivament, sense vosaltres, sense els que heu guanyat el primer premi, però també els que tenen el segon, el tercer i el quart, o els que estan creats sense premi. Sense tots vosaltres, sense artistes fallers, no n'hi haurien falles. I sense falles, és obvi que no n'hi hauria festa de les falles. Jo avui, a banda de donar-vos l'enhorabona, com ho he donat a cadascú de vosaltres, voldria donar-vos les gràcies. Les gràcies per moltes coses, i sobretot per no haver tirat la tovallola. Perquè, efectivament, hi ha moltes vegades que he passat per algun taller, que he parlat a peu de plantar en alguna falla, comentem com, perdoneu-me l'expressió, com de futur és ser artista faller. Pensem que en aquest moment que estem aspirant per aquest treball col·lectiu que estem fent tots i totes, i molta altra gent que ve d'abans, esperant que les falles siguin declarades patrimoni material de la humanitat, és una bona oportunitat per tractar de ser millors.
per a millorar les coses, per atrevir-se a millorar, i moltes vegades això passa, efectivament, per a mirar per el retrovisor, per mirar cap enrere i saber d'on venim. I venim, efectivament, d'aquesta historieta velleta, però venim també del treball incansable de moltes generacions d'artistes fallers que mereixen ser reconeguts. Ho he dit moltes vegades i crec que de vegades pot sonar un poquet políticament incorrecte, però crec que aquesta festa està en deute amb vosaltres, en els artistes fallers. Vos deu un molt. Pensem que aquesta oportunitat de la declaració UNESCO, que esperem que se pugui confirmar en novembre, és també una oportunitat per a fer-vos un reconeixement. I un reconeixement que està molt bé dir-ho així en públic, però que s'ha també de traduir en actes, en gestos i en fets. Este matí, efectivament, fèiem efectiu l'acord d'una junta de govern per a posar en valor, començar a treballar i crear una comissió per a aquesta ciutat de l'artista faller, amb un pla de revitalització que és fruit del consens polític de totes les forces polítiques així presents. Mireu que de vegades costa ficar-nos d'acord, i vosaltres ho heu aconseguit. L'enhorabona. Efectivament, a partir d'ara, el diguérem, després de Falles, passat un mes, comencem a treballar per a que aquesta ciutat de l'artista faller sigui el districte cultural que mereixem els valencians i les Falles. Avui també crec que n'hi ha una bona notícia. Este matí a les 2 cloïa el termini per a que se presentaren els projectes per a les falles municipals de l'any 2017. Ja estem també pensant, òbviament, en les falles de l'any 2017. I estem molt satisfets des de la regidoria, no només pel nivell dels equips, no només per la quantitat de candidatures, sinó pel nivell dels equips que s'han configurat perquè volen continuar apostant per plantar en aquesta plaça en la falla de tots i totes. És el meu objectiu, és l'objectiu, crec, de tota la gent que treballem en Junta de la Fallera i en la regidoria. Per això hi ha altres coses que són gestos, altres coses que costen més diners, altres que simplement són qüestió de voluntat, en les quals volem dignificar el treball que feu. Coses com portar l'exposició del Ninot a un museu, a una llotja del segle XXI, en la que els artistes fallers també estàveu presents. No té cap sentit que els artistes fallers, que sou els que treballeu i les peces, no estigueu en la inauguració de la vostra exposició. Gràcies també, per tant, per haver donat el millor de vosaltres en aquesta exposició, com ho heu fet en cadascuna de les classes en les que heu plantat. I també enguany volíem que a l'hora de llegir els premis, a banda de reconèixer, òbviament, l'esforç de les comissions falleres, que són les que se rasquen la butxaca per a poder fer possibles les falles, estigueren també reconeguts i esmentats en nom de tots aquells artistes, de tots vosaltres, que efectivament heu deixat tot el suport de la vostra front per a fer possible aquestes falles. N'hi ha més coses, algunes que vindran. Me permetreu que me guarde alguna bona notícia de cara al futur. Però jo simplement crec que aquest treball col·lectiu que hem de fer de tots i totes, que han de fer les comissions falleres, que han de fer les institucions, que ha de fer el gremi defensant els interessos dels artistes, també vos implica a vosaltres directament. Empodereu-vos. Jo crec que vosaltres cada dia, i especialment front a les adversitats, s'heu de mirar a l'espit i repetir-se: soc artista faller. I aquestes són dues paraules, artista i faller, impressionants, que crec que resumeixen la responsabilitat i l'honor que teniu de ser partíceps de la millor festa del món.